molt de dit Òscar, jo coincidim amb la permanència, però no renunciem a res més, no volem tampoc. Messi, nosaltres també tenim que vendre un poc d'il·lusió als campionats de dia i que no podem somiar de tot allò, per què no? Sabem les nostres limitacions, però que no és una gasta de l'equip professional de la partida, per nosaltres són els millors jugadors que podem tindre i estem de veres este any molt tranquils, molt satisfets de la partida de l'equip professional. Segurament, a part de Aplamot, que vindrà poc més tard, és possible que s'ampliï un suport al millor possible, s'ampliï la plantilla. Més que res perquè nosaltres, a nivell que estem, per entrar, tenim que ser jugadors, perquè sempre n'hi ha algú tocat i tenim que tindre un exterior que ens ajudi a les possibles lesions i un interior també que ens ajudi a les possibles lesions. Però això ara ho veurem en calma i sense presses perquè l'equip bàsicament ja està fet. Això serà un complement que vindrà i dependrà de nosaltres del que faci falta o portarem l'opció que ara per les creences que tenim per a tindre un equip supercomplet. Sempre dins de les nostres possibilitats, però la veritat és que estem molt il·lusionats, tècnics i tot, i a més convençuts que tenim un bon equip i este any hem disfrutat tot. Sempre hem de pensar també que passaran coses, hi ha lesions, hi ha marxa a morir, però estic convençut que este any l'equip té que ser com estem parlant amb els partits. Més pocs, com ja ho sabem. Bueno, llavors per estar tan llet social, però us ho dic així només que resta Òscar, que ja, quan ja el fitxaren, ja ha fet part del Crèdit Comunicat de Premsa explicant el seu historial, falta del repetir així, Matías, Ibarra, també com aquells que han fet, el seu temps van fer un comunicat explicant l'historial, nosaltres hem buscat internet, unes coses, després Víctor, que és un jugador molt jove que ve del Pamesa, i este any està desvinculat del Pamesa, i també esperem molt d'ell perquè per la soltitud que té, perquè és un club com Gandia, si així no es prova, no pot portar cada vegada. Després... Perdona, no, lo de Víctor no ve cedit del Pamesa. No ve cedit del Pamesa. Després està Pep, que no jugarà. Després està Zambra, que el conegueu de Medilla, 2 anys. És un jugador que nosaltres ja fa, la temporada passada també molt anys anar per ell i este any se va a les circumstàncies que el Michel va donar un molt. També és un jugador, pese al jove que és, que té 24 anys, ja té 2 anys d'experiència en l'ER. O sigui, això també és una garantia. Becro, Zan Becro, ell també esperem que sigui la revolució este any, perquè les perspectives que tenim d'ell i el que sentim parlar d'ell, i no per la gent, lògicament, perquè no volem dir-ho, però nosaltres no s'han informat per diversos camins i és un jugador que pot ser molt important per a nosaltres. Després, està Noelia, que també pot jugar, i Mat. I Mat és un jugador que ve de la universitat, és molt jove, però sí que hem vist, també nosaltres, que és un jugador molt... O sigui, nosaltres és que no podem tindre un equip de gens estrangers, no podem